Els saurins o buscadors d'aigua noten un augment de la demanda dels seus serveis per culpa de la sequera que estem vivint. Treballen per particulars, empreses o ajuntaments. Hem anat a parlar amb dos saurins de la comarca, l'Enric i el Lluís. I més gent hi haurà que haurà de fer pous. Hola, bona nit. Benvinguts a les notícies. Avui és el Dia Mundial de l'Aigua i la necessitat està fent que la gent tracti de buscar aigua de la manera que sigui. Avui també veurem quina és la previsió de pluja per les properes setmanes. Repassem aquest i altres temes d'actualitat al sumari. La sequera va per llarg, tot i que es preveu una primavera força plujosa. De moment, no s'esperen precipitacions a curt termini, segons el meteoròleg Luis Mi Pérez. A més, adverteix que ha de ploure més que mai, pràcticament el doble, per reduir una sequera gairebé igual que la del 2008. L'Ajuntament de la Vall de Bianya vol estar preparat per quan el Departament d'Educació decideixi si construeixen una escola pel municipi. L'alcalde Santi Reixac assegura que a finals de mes tindran el terreny a punt per iniciar les obres, però avisa que la validació del departament pot tardar encara 4 anys més. El Club Patinatge Artístic Olot es vol redimir al Campionat d'Espanya. El grup gran intentarà recuperar la primera posició perduda al català i aconseguir els bitllets per a les competicions internacionals. L'estatal es disputarà aquest cap de setmana al pavelló de la Vall d'Hebron de Barcelona. Preguntaria en el pèndol si és quarts. Si el pèndol volta al revés de les broques del rellotge, és no. Si volta com el rellotge, em dirà que sí. És quarts, aquesta pedra? Me diu que no. Per què? Perquè volta al revés. Els saurins o buscadors d'aigua noten un augment de la demanda dels seus serveis. Ens ho han assegurat en Lluís i l'Enric, dos saurins garrotxins que fa dues dècades que ajuden a trobar aigua a particulars, empreses o ajuntaments. Recentment han contribuït a fer possible la construcció d'un nou pou a Sant Iscle de Colltort. L'Enric i en Lluís són saurins. Fa una mica més de dues dècades van aprendre aquesta tècnica de buscar aigua d'un mestre saurí de la Cellera de Ter, Pere Espígol, i des de fa anys es dediquen a ajudar a buscar aigua per particulars, ajuntaments o empreses. Expliquen que per trobar aigua a través d'aquest mètode requereix molta concentració i connectar amb el terra. Per buscar aigua utilitzen diversos objectes. D'una banda, dues varetes. En el moment que se'ls hi creuen per si soles, significa que estan sobre d'una veta o deu d'aigua, i en el moment que es separen vol dir que estan lluny. D'altra banda, utilitzen el pèndol. O sigui, per nosaltres, el pèndol, com ens va en rotació amb el sentit de les broques del rellotge, per nosaltres és vàlid. Com ens va, diguéssim, al revés, a l'esquerra, és un camp negatiu. Aquests dos saurins expliquen que van rebre l'encàrrec de l'Ajuntament de Sant Feliu de Pallerols per poder abastir d'aigua a una part important del veïnat de Sant Iscle de Colltort, que de sempre ha tingut problemes per tenir aigua potable. Afegeixen que no n'hi ha prou amb trobar una veta. L'objectiu és trobar un punt d'unió entre diverses vetes per trobar més quantitat d'aigua. Els treballs de Sant Iscle van començar el 2020 i van finalitzar fa poques setmanes. També insisteixen que la seva feina arriba fins al moment de dir on s'ha de fer el forat. A partir d'allà, la responsabilitat és del propietari, qui s'ha de fer càrrec de fer i pagar la construcció del pou. Aquest pou de Sant Iscle, per cert, està situat just al costat d'un altre pou que va construir la Diputació de Girona fa anys i que no va resultar ser útil. En Lluís i l'Enric insisteixen que cada cop troben aigua més avall. Quan fa uns anys, a 80 metres sota terra ja n'hi havia, ara s'ha d'anar fins més enllà dels 200 metres. Això implica un cost major de la inversió. L'aigua és un bé escàs i, malauradament, en els darrers mesos encara més. Només fa falta veure com baixen alguns torrents. Per això, aquests dos saurins ens expliquen que els seus serveis cada vegada són més demandats. I més gent hi haurà que haurà de fer pous. Perquè, tal com està el nivell de profunditat de l'aigua que es va perdent, la gent li fa falta, principalment al pagès. L'Enric i en Lluís asseguren que molta gent seria capaç de desenvolupar una tècnica d'aquest estil, però requereix un aprenentatge que ells mateixos estan disposats a transmetre. De fet, aquest dissabte oferiran una xerrada a Sant Feliu de Pallerols. Sempre hem dit que el que hem après, el que ens han ensenyat, nosaltres ho hem d'explicar a la gent. I principalment al jovent, perquè el jovent
ja amb aquest tema ben poques persones que sapiguem nosaltres estan al corrent d'això. També diuen que no hi ha competència entre el que fan ells i el que desenvolupen experts en la matèria. És purament fer aquest servei i aquesta necessitat que és bàsica. I més cada cop ens estem donant compte que aquí falla, l'aigua ens està fallant. De fet, expliquen que és vital un cop es troba aigua fer-la analitzar i garantir que es pot utilitzar, que és el que asseguren que passen els casos que han pogut desenvolupar diversos indrets de la Garrotxa. En total, calculen haver fet una quarantena de serveis arreu de Catalunya. I parlant de la falta d'aigua, la sequera va per llarg, tot i que la primavera es preveu plujosa, o això diuen els models a llarg termini. De moment no s'esperen gaires precipitacions pels propers dies, segons el meteoròleg Lluís Mi Pérez. A més, adverteix que ha de ploure més que mai, pràcticament el doble, per reduir una sequera gairebé igual que la del 2008. La majoria d'estudis meteorològics marquen un futur pobre en pluges a les nostres comarques. La situació és crítica arreu de Catalunya, on el cabal dels rius i el nivell dels pantans està molt per sota els números habituals. Un fet similar al que ja va passar a inicis de 2008, quan a causa de la sequera van haver-hi incendis importants, sobretot a l'estiu. De moment, els pronòstics no es preveuen que la pluja arribi de seguida a la Garrotxa. Per recuperar els nivells d'aigua en pantans i rius, es necessitaria el doble de pluja que cau en una primavera normal. El meteoròleg Lluís Mi Pérez explica que, de moment, la previsió de pluges abundants és mitjana. A casa nostra, com diu la cançó del Raimon, la pluja no sap ploure. Per tant, és probable que de cop i volta puguin arribar un o dos temporals de pluja molt abundants que acabessin d'una tacada amb aquesta sequera, o com a mínim omplir aqüífers i omplir embassaments. En el que portem d'any no s'han acumulat ni 100 litres per metre quadrat en molts punts de la comarca, unes dades inferiors a la mitjana dels darrers anys, provocat sobretot per l'episodi Niña, un gran canvi meteorològic que va provocar masses d'aire calent al centre d'Europa i van repercutir al Mediterrani. El resultat, manca elevada d'aigua a Catalunya. I en canvi, a gran part de la conca mediterrània quedem al marge de pluges importants. I ha estat matemàtic. Aquesta Niña ha estat potent i portem 3 anys que plou més aviat poc. Ja diem, estem vivint de rendes directament encara de les escorrialles del Glòria. A hores d'ara, els números de reserves totals d'aigua a Catalunya no arriben ni al 30% del total. La primavera serà clau per recuperar o no nivells estables per fer front a la sequera més important de l'última dècada i afrontar un estiu que no va ben, vindrà marcat per un alt risc d'incendi forestal. L'ètica ha estat la clau en les accions del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa en els seus 25 anys d'història i precisament l'ètica ha estat la qüestió sobre la qual ha girat la jornada celebrada aquest dimarts al Cines Olot. Diversos professionals de les comarques gironines han participat en aquesta trobada que ha reunit prop de 300 persones que han reflexionat sobre la seva importància en les relacions d'ajuda. Professionals de diversos sectors, com els serveis socials, l'educació, la salut, la seguretat i l'ocupació, han participat aquest dimarts en una jornada sobre l'ètica en les relacions d'ajuda. La trobada és un dels actes principals de la commemoració del 25è aniversari del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa. Els cinemes d'Olot han acollit una jornada que ha comptat no només amb professionals de la comarca, sinó també de les comarques gironines. La referent en ètica al Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, Margarida Coma, ha destacat la tasca de l'entitat durant aquest quart de segle. Realment nosaltres pensem que l'ètica és una part molt important del nostre treball i que sense l'ètica, sense aquesta mirada ètica, no es pot fer una bona atenció, un bon acompanyament cap a les persones, que és el nostre objectiu, fer una vida més fàcil a les persones que nosaltres acompanyem. I, per tant, l'objectiu de la jornada era trobar-nos, fer una trobada amb tots els professionals que nosaltres treballem en xarxa, que treballem colze a colze. L'any 2010 va néixer el Comitè d'Ètica dels Serveis Socials de Catalunya amb la voluntat de formar els professionals del sector en aquest àmbit. L'any 2013, l'organisme garrotxí va constituir el seu propi espai de reflexió ètica de serveis socials. Les ponències d'aquest dimarts al Cines Olot han comptat amb la presència del doctor Francesc Torralba i fins i tot de la mateixa presidenta del Comitè d'Ètica dels Serveis Socials de Catalunya, Begoña Román. I per tant era molt important que entenguessin que per treballar bé en serveis socials necessitem treballar bé amb els mestres, amb els metges, amb les infermeres, amb els policies, amb el voluntariat, i per això era cabdal l'èxit de públic, i de públic tan variat. I això és el que jo anomenava l'important que havia aconseguit fer la Garrotxa, que jo es posava d'exemple, no? Que és la xarxa en què els serveis socials som tots i hem de coordinar-nos en les polítiques. I un programa funciona si aconseguim entendre's i anar a la una. Això és el que jo anomenava la metàfora d'aire de família, no?
El Consorci d'Acció Social també ha programat 6 caminades populars per redescobrir el patrimoni de la comarca i un acte institucional de commemoració del seu 25è aniversari. I l'Ajuntament de la Vall de Bianya vol estar preparat per quan el Departament d'Educació decideixi si construeix una escola pel municipi. L'alcalde Santi Reixac assegura que a finals de mes tindran el terreny a punt per iniciar les obres, però avisa que la validació del departament pot tardar encara 4 anys més. Des de la Vall de Bianya asseguren que compleixen tots els requisits per disposar d'una escola que, a més, donaria vida al poble. L'alcalde de la Vall de Bianya, Santi Reixac, assegura que el projecte de l'escola municipal avança i cada dia es troba més a prop. Afirma que a finals de mes tindran els terrenys perquè, si el Departament d'Educació ho troba oportú, l'escola pugui construir-se. Nosaltres, a partir d'aquest mes que ve, ja tindrem els terrenys disponibles. Una altra cosa és que el Departament, tinguent-los ara disponibles, al millor encara tardarien 3 o 4 anys de poder tirar endavant. Per decidir si es pot obrir l'escola o no, Educació analitza 3 criteris bàsics. En primer lloc, els pobles han de comptar amb les instal·lacions. Llavors, hi ha d'haver suficients infants per omplir el centre més d'un curs. Actualment, la Vall de Bianya té més de 150 infants empadronats. I, finalment, es mira si els alumnes que vagin a una nova escola no vagin en detriment dels centres de pobles veïns. Hi ha prou nens a Bianya, doncs, perquè tinguem una escola pròpia. Però són ells que hauran de prendre la decisió. Nosaltres el que hem de fer és tenir-ho tot a punt, perquè com ells ho considerin oportú, la puguin construir. El projecte de l'escola de la Vall de Bianya va començar l'any 2017, quan un grup de pares va iniciar una recollida de signatures per reclamar al Departament d'Educació una escola pel poble. El segle passat la vall comptava amb 5 escoles i avui no en té cap. Tenir una escola al municipi ajudaria a unificar els nuclis de població en una vall tan disseminada com la de Bianya i faria que els infants no hagin de desplaçar-se a altres municipis per estudiar. El Festival Mot arriba a la Garrotxa després d'haver-se celebrat a Girona. Oferirà una programació eclèctica per reflexionar al voltant de la por. Al llarg de dijous, divendres i dissabte es faran 7 xerrades per conèixer com els autors convidats tracten aquest sentiment a les seves obres. Després d'estar a Girona, el Festival Mot es trasllada a Olot. Durant els dies 23, 24 i 25 de març, un total de 18 autors i artistes impartiran diverses xerrades a la sala El Torín. El festival l'organitzen l'Ajuntament d'Olot i l'Ajuntament de Girona, amb la col·laboració d'altres entitats, i busca acostar aquests autors al públic. Cada any s'escull una temàtica que serveix de fil conductor. Aquest any, el Mot 2023, donarà a conèixer les diferents cares de la por. Festivals de literatura negra, de fet, ja existeixen i n'hi ha molts i molt bons arreu del país, no? I vam donar-li aquesta volta de no parlar només del terror i del pànic, sinó d'estendre-ho a les pors en general, no? Aquest sentiment que tant ens pertorba i que tots tenim, no? D'alguna cosa, d'una manera o d'una altra, i volem veure com la literatura parla d'aquest sentiment. El vermut és l'acte més informal i distès del festival. Si el temps acompanya, dissabte a l'hora del vermut, a la plaça de Braus, 3 autors donaran el seu punt de vista sobre la mort i com la tracten a la literatura. El vermut és una conversa, com les altres que tindrem en el festival. Sempre intentem que sigui una conversa d'autors catalans, perquè la fem així una mica més propera, i la volíem fer d'una manera més distesa, més informal del que són les altres converses. Llavors aquesta es fa, i es diu així, de fet es diu vermut, perquè es fa a l'aire lliure, tot prenent un vermut. Aquesta és la novena edició del Festival Mot. Des de l'organització asseguren que el festival està consolidat i que no busquen créixer pel que fa al nombre d'assistents. Badia afirma, però, que els agradaria captar gent no tan aficionada a la literatura. Els actes són gratuïts, però amb aforament limitat, i la programació es pot consultar al portal web del festival. La percussió i la Fórmula 1 s'uneixen de la mà d'un olotí. Després de la pausa parlarem amb l'Albert Ortiz, cofundador de Percal Percussió i amb qui ja ha actuat en el primer Gran Premi de la temporada a Berén. I a la contraportada parlarem de música. Ho farem amb un nou grup format per 5 joves de la Garrotxa, el Santa Mandra. Fins ara!
El Club Patinatge Artístic Olot es vol redimir al Campionat d'Espanya. El grup gran intentarà recuperar la primera posició perduda al català i aconseguir els bitllets per les competicions internacionals. L'estatal es disputarà aquest cap de setmana al Pavelló de la Vall d'Hebron de Barcelona. Dissabte hi haurà la competició de grups petits i diumenge la de grups grans, que es podrà escoltar en directe a Ràdio Olot i veure des d'Olot Televisió. El Club Patinatge Artístic Olot tindrà diumenge una oportunitat de recuperar el tron. A principis de març va quedar segon al Campionat de Catalunya per culpa d'una penalització per tres caigudes i en aquestes tres setmanes ha treballat per poder portar un ball complet al Campionat d'Espanya. Som conscients de que arriscar-nos suposa això, suposa doncs poder caure i en aquest cas doncs les errades les van pagar a aquest preu. De lo que es tracta doncs, és de treballar fort, de treballar amb més intensitat per aconseguir doncs, perfeccionar aquesta coreografia i doncs, aconseguir que en el Campionat d'Espanya doncs, no cometem aquestes errades que ens suposin doncs, pagar un preu tan alt. Un dels aspectes en què més s'ha centrat el CP Olot és amb la pista. La que hi haurà aquest cap de setmana serà la mateixa, la pista blanca, que hi havia al Palau d'Esports a Granollers. En el Campionat de Catalunya l'equip no s'hi va adaptar gens bé i Ricard Planiol explica que ara s'han preparat a consciència. Pista i aire, un aspecte important que creiem que teníem que posar-hi una mica de mesura i hem estat doncs, treballant doncs, amb això, preparant el terra de manera que ens arrapi molt més per tal d'estar més acostumats i més preparats de cara al Campionat d'Espanya. El CP Olot patinarà en 17a posició de 21 conjunts i per primera vegada aquesta temporada ho farà abans que el CPA Girona. El gran rival serà el penúltim a actuar. En aquesta ocasió, l'ordre de sortida podria beneficiar les olotines, que no notaran la pressió que van tenir a Granollers sortint just després del Girona. Ho mirem. Bàsicament estem tan concentrats en el que és la competició que estem acostumats a estar-nos purament per nosaltres, fora del que és de la competició, per tal que les patinadores es centrin totalment en la seva coreografia. I el fet de que surtin abans o després, intentem que això no sigui realment un hàndicap que ens pugui molestar. Tant l'Olot com el Girona tenen tots els números d'ocupar les dues primeres posicions del campionat i, per tant, d'aconseguir la classificació per l'europeu i pel mundial. Però hi ha una diferència entre quedar primer o segon. El campió tindrà privilegi en l'ordre de sortida del Campionat d'Europa. I qui també té l'objectiu d'arribar a alguna competició internacional és el grup petit del CP Olot, que actuarà dissabte en la seva modalitat. El Campionat d'Espanya es disputarà aquest cap de setmana al Pavelló de la Vall d'Hebron de Barcelona, un escenari que fins ara no havia acollit mai cap competició de patinatge artístic de show. Ràdio Olot hi serà en directe per retransmetre diumenge l'estatal de grups grans. Serà a partir de les 6 de la tarda. La percussió i la Fórmula 1 s'uneixen de la mà d'un olotí. És l'Albert Ortiz, cofundador de Parc al Percussió, amb qui ja ha actuat en el primer gran premi de la temporada a Bahrein. La passió per la percussió d'un grup de gironins els ha portat a tenir l'oportunitat d'actuar en diferents grans premis del Mundial d'Automobilisme i ser un dels grups d'animació del bàsquet Girona. Poden semblar mons diferents, però un garrotxí els ha unit. Estem parlant d'un grup de batucada format per joves gironins i la Fórmula 1, la prova més important de l'automobilisme mundial. Parc al Percussió va néixer de la mà en gran part d'Albert Ortiz, un jove de la Garrotxa amb passió per la percussió des de ben petit. L'oportunitat d'actuar en un gran premi de Fórmula 1 li va arribar una setmana abans de disputar-se la primera prova del Mundial 2023 a Bahrein, on el primer cap de setmana de març es va donar el tret de sortida. Una actuació especial per Parc al Percussió sorgit de l'interès de dos joves del grup per aquest món. Albert Ortiz ha explicat en una entrevista al programa En Profunditat de Ràdio Olot que ha estat una oportunitat inesperada. Espectacular, perquè nosaltres no ens esperàvem per res del món el fet de que podríem estar a pista, perquè nosaltres habitualment el que fem són animacions al públic assistent dels esdeveniments, ja siguin de Fórmula 1 o siguin de diferents actes, en aquest cas també estem en el Bàsquet Girona com a grup d'animació, que ja portem un parell de temporades, vam viure la pujada a l'ACB, que també és un fet espectacular, no?, pel Bàsquet Girona. I el de Bahrein no ens ho esperàvem per res del món. L'experiència d'aparcar el percussió a la Fórmula 1 no serà l'única. El mateix Albert Ortiz explica que estan pendents de conèixer els grans premis on també participaran i confessa que estan en converses per participar en festivals culturals importants de nivell internacional. Ortiz explica que darrere la cursa de la Fórmula 1, per exemple, hi ha un gran espectacle. Allà al final es mouen les èlits de la música, de les arts i, òbviament, de l'esport, no?, la Fórmula 1. I allà passa de tot. Érem 15 companyies internacionals actuant
a dins del circuit, vam poder tocar també a dins de la grada. La història d'Albert Ortiz i per Cal Percussió encara té moltes voltes per donar als circuits de la Fórmula 1. Garrotxa té un nou grup musical. Es tracta de Santa Mandra, una formació formada per 5 joves que volen parlar de la por que genera fer el pas de l'adolescència a la vida adulta. El naixement de Santa Mandra ha vingut acompanyat d'un single i l'anunci d'un nou àlbum, El Cap a la Lluna, que acumula gairebé ja 10.000 reproduccions a les plataformes digitals. El nou disc veurà la llum el pròxim mes d'abril. Després d'acabar amb el projecte musical conegut com a Senyora Carme, l'Àlex Espunya i en Marçal Vancells van agafar-se a un període de reflexió que va desembocar en un nou projecte. Amb la unió de la Sara Oliver a la bateria, l'Adrià Batlle als sintetitzadors i en David Vila al baix, els Garrotxins han format un nou grup musical que, si fos pel nom que han escollit, no hauria ni tirat endavant. Santa Mandra busca diferenciar-se de la resta de música catalana amb un estil únic, cuinat amb una base de rock elèctric. El guitarra i vocalista Àlex Espunya explica que el grup no es tanca a obrir-se a més gèneres. Sí, Santa Mandra és un grup de rock, essencialment, però és veritat que barregem bastant gèneres, com el pop, com el funk, i també com l'electrònica, que ara segurament seria com la vessant més diferent que tenim, no? Tenim ganes de poder mesclar aquest rock més, diguéssim, d'essència, no? De que portem jo a Marçal tocant molts anys, amb l'electrònica més que es porta ara actualment, no? Potser amb aquest rotllo més urbà o més... No sé gaire com explicar-ho, no? El primer àlbum de Santa Mandra veurà la llum el pròxim mes d'abril i portarà el nom del seu primer i únic single, El Cap a la Lluna. Les cançons persegueixen la mateixa temàtica en la majoria dels casos i parlen de la por que senten les persones en fer el pas de l'adolescència a la vida adulta. El cap a la lluna, la lluna em queda tan lluny. I com vols que no ens comparin, si els dos estem com un llum, perquè visc amb el cap a la lluna, la lluna em queda tan lluny. 25 anys quan... El també guitarrista i vocalista Marçal Vancells explica que l'origen de tots aquests temes musicals ve de lluny. Mira, doncs l'Àlex ja fa, què, 2 anys, 3 anys? 3 anys. Em vas passar unes cançons i em vas dir, Marçal, algun dia... m'hauria trobat algú amb qui tocar això. I després de Covid, doncs mira, vam anar una miqueta com... vam anar a buscar en David, la Sara, l'Adrià, alguns havien tocat amb Senyora Carme, vull dir que una miqueta ja sabien quin era el rotllo que portem, no? Que és molt casolà, però molt d'amor, i hem estat bastant de temps preparant tot aquest CD, així que, ostres, que bé, perquè és una cosa que cal estar molt animat per fer-ho. Santa Mandra confia tocar en directe a les festes de poble d'aquest estiu i convida a tothom a escoltar-los perquè consideren que sense deixar de ser de quilòmetre zero poden oferir una proposta musical diferent a l'actual. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Abans de marxar, però, fem un repàs del més destacat d'aquest dimecres. Els saurins o buscadors d'aigua noten un augment de la demanda dels seus serveis. Ens ho han assegurat en Lluís i l'Enric, dos saurins garrotxins que fa 2 dècades que ajuden a trobar aigua a particulars, empreses o ajuntaments. Recentment han contribuït a fer possible la construcció d'un pont a Sant Iscle de Colltort. La sequera va per llarg, tot i que es preveu una primavera força plujosa. De moment, no s'esperen precipitacions a curt termini, segons el meteoròleg Luis Mi Pérez. A més, adverteix que ha de ploure més que mai, pràcticament el doble, per reduir una sequera gairebé igual que la del 2008. L'Ajuntament de la Vall de Bianya vol estar preparat per quan el Departament d'Educació decideixi si construeix una escola pel municipi. L'alcalde Santi Reixac assegura que a finals de mes tindran el terreny a punt per iniciar les obres, però avisa que la validació del departament pot tardar encara 4 anys més. El Club Patinatge Artístic Olot es vol redimir al Campionat d'Espanya.
El grup gran intentarà recuperar la primera posició perduda al català i aconseguir els bitllets per a les competicions internacionals. L'estatal es disputarà aquest cap de setmana al pavelló de la Vall d'Hebron de Barcelona. Doncs això és tot. Recordin que poden consultar totes les notícies d'avui al portal web garrotxadigital.cat i a les diferents xarxes socials del grup, com Olot Televisió, Garrotxa Digital i Ràdio Olot. De seguida, la previsió del temps amb en Lluís Mi Pérez. Que vagi bé, adéu-siau. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Unes temperatures i un ambient perfecte per fer activitats al ras. Hola, què tal? Aquest dimecres, que ha estat i està sent el Dia Mundial de l'Aigua, de pluges no n'hem tingut, però sí aquesta humitat matinal amb aquesta rosada, aquestes boires, aquests núvols baixos, i sí que és cert que aquesta tarda s'ha reforçat una mica el vent, especialment arran de mar, i allà s'ha notat una miqueta més de fresca. Però en general, ja diem, el temps ha estat tranquil, i mireu fins a quin punt és important que tinguem rosada, ja que no hi plou, doncs almenys tenim aquesta saó produïda per aquesta condensació de l'aigua que hi ha durant les nits. Una nit a l'ús estàndard, en la qual hi hagi doncs, aquest refredament i aquesta rosada, s'hi poden arribar a acumular fins a 0,4 mil·límetres d'aigua, o el que és el mateix, 0,4 litres per metre quadrat d'aigua, només de la mateixa rosada. La gent pot dir ara, o podeu dir, doncs això és molt poca aigua. Mireu si ho extrapolem a un tros de terreny més gran, a una hectàrea de terreny, per exemple, d'un camp de blat, que estigui ara doncs, sembrat. Tot això equival a 4.000 litres d'aigua. Sí, sí, 4 metres cúbics d'aigua només en una hectàrea i només per la rosada. I això a què equival? Doncs mireu, és com si deixem oberta una aixeta de casa nostra al màxim, sense parar, i durant 6 hores. Per tant, 6 hores o més, que estigui rajant aquesta aigua sense parar, és el mateix que dona aquesta simple i pobra i també doncs, molt humil rosada durant la nit. Ja que no hi plou, doncs almenys tenim aquesta saó. Demà al matí, una altra vegada, tornarem a tenir aquesta humitat i aquest ambient carregat, sobretot a la costa, al prelitoral, núvols més gruixuts cap a les Terres de l'Ebre, després s'aniran trencant, i també al matí tindrem aquestes boires i aquesta mala visibilitat. Demà, especialment cap al Baix Empordà, també al voltant del Gironès, cap a la Vall del Llobregat o la Conca d'Òdena, així com al sud de Lleida, cap al Baix Segrià. Seran boires efímeres, es desfaran de seguida. La tarda serà suau, especialment a les comarques de Ponent, on a la terra ferma arribarem als 25 graus gairebé demà a la tarda, i una altra vegada, com ha passat aquesta tarda, el vent de garbí més fort a la Costa Brava farà que hi hagi una mica de mala mar, atenció, amb la mar espessa que hi haurà al Baix Empordà. I el divendres i el dissabte, dos dies en els quals no esperem que hi plogui, sí que hi haurà núvols, però decoratius, els més gruixuts al matí de divendres a Tarragona, i el dissabte cap al Pirineu o les comarques de Girona, també amb moltes clarianes, i mireu que la temperatura no varia, per tant, continuarà sent gairebé de màniga curta durant les tardes. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem...